Salutacions, són les 10 i 17 de la nit, d'esta nit màgica, d'esta nit d'emocions, d'esta nit que esteu vivint tots vostès a l'altre costat de la televisió, a través de Levante Televisió, quan a aquestes hores estan passant per el carrer Sant Vicent el sector Creu Coberta i per el carrer de la Pau està passant Pla del Remei, Benimaclet. Estem ací en Anna Cuesta. Què tal? Molt bona nit. Què tal? Molt bona nit a tots. Cor d'honor de la Fallera Major de València de 2009. I estem també en la seva germana Bessona, en Laura Cuesta. Cor d'honor de la Fallera Major de València de 2015. Què tal? Molt bona nit, molt contenta d'estar ací. Ahir estiguérem des de les 3 i mitja de la vesprà retransmitint per a Levante Televisió esta ofrena. I contínuament parlàvem de la plaça dels sentiments, parlàvem de la plaça de les emocions, parlàvem i entrevistàvem a gent que passava per davant de la nostra mareta i que es quedava pràcticament noueta, diguent-li pues, gràcies per tot el que ha viscut enguany, i li demanava pues, salut, li demanava tal volta que el seu fill tinguera faena enguany. I avui estem ací nosaltres, acabem de passar per davant d'ella. Jo no sé si vos ha passat igual que m'ha passat a mi. A mi m'ha parlat la Mare de Déu. A vosaltres també? A més, crec que tu has viscut un moment molt especial, no? Perquè de qui anaves acompanyada? Anava acompanyada de ma mare. Anava acompanyat. Acompanyat. Acompanyada de ma mare. Estava pensant en ella. 78 anys li contemplen en esta vida. I la veritat és que ha sigut un moment molt emocionant i pràcticament a un locutor que mos lleven la paraula... És difícil, però s'ha produït ese moment. Té mèrit, a més, en pluja, ell en el traje, que avui tot costa més, no? La pluja fa esta ofrena més difícil, però una volta arribes a la plaça se t'oblida tot i ella ha demostrat que és una campiona. A més, jo me l'he trobat esta vesprada al casal i jo crec que era de les falleres que més il·lusió tenia. Quan li han donat el ram estava emocionada i jo crec que per a un fill vore complir aquest somni, que també és d'ella, no? Anar en el seu fill, en la seva filla, perquè anava tota la família Marín. És un luxe tenir-vos també a la comissió. És emocionant, eh? Parlàvem que l'ofrena comença molt antes de la concentració d'una falla, Laura. L'ofrena comença quan tries el traje que vas a lluir per a passar... per davant de la Mare de Déu. Exacte. Quan triares tu, Laura, i se traje? Pues mira, a mi em feia molta il·lusió portar el traje de Fallera Major, ja que l'any passat, com que era component de la cor, pues, no vaig tindre l'oportunitat durant els mesos que ja portava en la banda de lluir els trajes que vaig tindre com a Fallera Major. I em feia especial il·lusió portar este, el que vaig portar a l'ofrena com a Fallera Major de Nos Carmientas l'any 2014. Però és el que tu deies, o sigui, l'ofrena comença molt abans. A mi sempre tinc una espècie de ritual que és pensar que li demanaré a la Mare de Déu. Però enguany no li he demanat res, enguany li he donat les gràcies. Li he donat les gràcies per tot el bo que m'ha donat durant els dos darrers últims anys. O sigui, no puc estar més contenta, no puc ser més feliç. I només l'he mirat, a tu t'ha parlat, a mi m'ha somreït. I li he dit gràcies. Gràcies, mare, enguany no te demane res, només te demane que tot siga com ara. Jo, el primer que res, vull demanar, i això és el que te diuen en tots els cursos de periodisme, que no fasques, però jo vaig a trencar i vaig a fer. Jo, primer que res, vaig a demanar disculpes als nostres oients, perquè als nostres televidents, perquè no sé si en algun moment se me va trencar la veu, perquè en este set de televisió els sentiments estan a flor de peu. I jo no sé, Anna, si tu quan t'has passat per ací davant, si tenies també moltes coses que agrair a la nostra mare. Pues moltes, Leo, perquè a més en el meu cas jo ara estic vivint fora de València, estic vivint a Madrid i jo crec que la sensació de passar per la Mare de Déu, quan vius fora, quan no tens l'oportunitat de vindre a la Basílica i parlar en ella quan estàs ací, de vore-la, de portar-li flors, tal, pues això es multiplica per 10. I jo me'n recordo molt de la nostra patrona, de la nostra festa, quan estic allà a Madrid, i per a mi és un luxe poder repetir el ritual.
de ficar-li la mantilla a la meva germana a casa, de que se baixem al casal, d'anar i que sempre estiguin les mateixes persones en el casal donant els rams, de veure les amigues, de fer la desfilada i després d'aquest moment màgic arribar a la plaça, que es fa el silenci, a soles escoltar els locutors, que fan bona feina també, per cert, la banda de música i parlar en silenci en la nostra Mare de Déu. Per tant, sí, és que és indescriptible. Jo crec que ara, les hores posteriors a passar per la Verge, encara estàs un poquet com en un núvol. Mira, Anna, jo vull donar les gràcies a tota la gent que passa per els nostres micròfons perquè, per tal d'entrevistar-les, per tal de compartir amb vosaltres un moment tan especial. I vull donar-li les gràcies per una senzilla raó, perquè quan passes per ací per davant de la Mare de Déu, és un moment, jo penso, de moltíssima intimitat. Un moment en el que pues, vols estar en ella, vols compartir les coses que has estat pensant al llarg de tot el desfile perquè te vas empapant de tots els sentiments. No importa que passes per Sant Vicent, que passes per el carrer de la Pau, mires a dreta i a esquerra i veus a tota la gent, estrangers, forasters, cares conegudes que no fan més que recolzar-te i se camí fins ací. I vull donar-los les gràcies a totes les persones que en aquest moment d'intimitat volen compartir amb tots els televidents de Levante Televisió un moment tan especial com és el passar per ací, perquè tu saps perfectament, Laura, Anna, les dues sabeu, que és un moment que estem esperant els fallers de cor al llarg de tot l'any. Pues sí, per lo que parlaves dels tratges, per exemple, jo crec que totes les falleres tenim una cosa clara. A lo millor si vas a vestir-te de valenciana tres dies, el primer tratge que tries és el de l'ofrena. Saps el que te vas a ficar per a l'ofrena. I ja després vas un poc organitzant. Jo sé que me vull ficar per a l'ofrena, en este cas el roig, i ja després me vaig organitzant. Però jo crec que és la millor gala per al millor moment de la setmana, que és, sens dubte, este d'avui, el de l'ofrena. Anna mos ha contat, dic Laura, mos ha contat ja el tratge que porta avui, que és de quan ella sigui fallera major de la seva comissió, de la nostra comissió, de la Falla Oscar Mientas, però Anna mos està fent una miqueta la cobra, no mos ha dit encara el tratge que lluís avui. La meva germana i jo som bessones per a tot i jo també porte el que vaig lluir quan va ser fallera major de Oscar Mientas, a l'any 2008 ja, que fa temps, que està pràcticament igual, perquè jo no m'he encreixat ni res. I he ficat el de fallera major en una altra combinació. En aquell moment el vaig dur en un cos roig i avui me l'he ficat en un cos verd de vellut perquè està fent fred, la veritat. I molt feliç. Les falleres de casal com vosaltres, les falleres de sentiment com vosaltres, no en teniu un tratge, en teniu uns quants més d'un tratge. I m'agradaria, jo crec que als nostres televidents també els agradaria que es contareu quan t'abrigueu aquest armari que teniu els tratges, si els tratges, ja hem parlat de que la Mare de Déu no us parla, però els tratges que teniu al armari vos parlen també, vos diuen, vos porten records de cadascun dels moments que heu viscut en ells posats? Personalment sí, perquè cadascú l'has estrenat en una situació important, principalment com a fallera major de la comissió, i cadascú t'aporta una cosa, cadascú ressalta de tu una virtut, no sé, en alguns et trobes més prima, en altres més morena, són coses que només tu les veus, però que és veritat, i sí que et parlen, i la veritat és que tenim la sort de que entre la meva germana i jo tenim uns quants, com les dos vàrem ser de la cort, també tenim els de any de cort, i hem de dir que aprofitem moltíssim esos tratges que ens va regalar l'Ajuntament quan vàrem ser cort d'honor, perquè també ens portem molt bons records i nosaltres los portem molt, molt orgulloses. Clar que sí. Sí. No, clar que sí, no, te parlen, no te parlen. A mi me parlen, Anna, i jo t'he de dir que n'hi ha voltes Madrid, que a Madrid, lo millor jo vinc, tot i que siga Nadal, i nosaltres tenim pues, una habitació a casa dels meus pares, els pobres ja van haver de deixar una habitació a soles per als tratges, i n'hi ha voltes que vinc i me'n vaig directe a obrir-los, a veure-los. Quin és ese tratge especial que tens, Anna? Contamos el. Jo crec que este, el de fallera major, jo, pues, perquè el de cor també.
però de Fallera Major l'has triat tot el detall i és el traje que dissenyes ja mentalment des de xiqueta quan dius, pues, quan siga Fallera Major el 8, aixina. I és que és una xolla, o sigui, les xiques que estem veient ara desfilar, que a més avui estan tenint un poquet de mala pata en la pluja perquè indubtablement això són sedes molt valioses que també pues, van a patir el que és l'aigua i la pluja. Elles avui estan portant el traje que ja quan eren xiquetes pensarien que en aquest moment anaven a lluir per davant de la Verge. O sigui, jo estic segura que totes aquestes xiques quan tenien 6 anys i pensaven en que volien ser falleres majors de la seva comissió ja sabien com anaven a anar vestides. Laura, el teu traje especial? Pues possiblement també el meu de fallera major. A més, me'n recordo, jo vaig arriscar una miqueta i vaig triar un groc, però groc llima. I me'n recordo que vaig anar a Català a triar la seda i em van dir que bueno, que les cridava l'atenció que escollirà aquest color perquè poques xiques s'atrevisquen. I bueno, i a mi la veritat és que és un color que m'agrada molt, que m'ha acompanyat molt este any i tot i que diuen que dona mala sort, a mi m'ha donat molt, molt, molt bona sort este groc. És un color, per exemple, com el àrabe que portava Susana Remoy, fallera major de València de l'any 1998, que també va arriscar espectacular en aquest groc i a les dues els ha anat bé, o sigui que... Sí, sí. Bueno, pues continuem passant per ací, per esta plaça de les emocions, per esta plaça dels sentiments. Totes les falleres i fallers de les comissions que tenen que desfilar en estos moments. En estos moments veiem per exemple la imatge de Sant Vicent, que és la imatge que ha triat enguany els dissenyadors del Mant de la Mare de Déu. Una imatge espectacular, una imatge solemne, i un mant que tinc que dir, i ho comentava avui en els companys, en els amics, que és espectacular. I el que és espectacular també són les entrevistes que fa el nostre company Sant Pere. Què tal, Sant Pere? Hola, què tal? Pues bé, ens ha quedat l'atenció una parella que venia per ací per la plaça perquè ell, li diuen Adrián, són de la falla Emili Baró, no dues pardenyes, va descalç completament, està ploguent, aigua, fred. Hola, Adrián. Hola, buenas. Lo primer que hem pensat és una promesa a la Mare de Déu, però resulta que no. S'han trencat les espardenyes i a la Mare de Déu n'hi ha que fer la frena. Jo no desapreciarà en la imatge que no du sabates, que has fet en les sabates, les has tirat directament. A la basura. No vaig a posar-me ahí a fer-les un nud, no. N'hi ha que fer la ofrena, és el dia más bonito de l'any i... No. I me dius, Adrián, que no estàs sentint fred, no patisses ni fred ni calor, no? No, avui estic de puta mare. Una expressió molt valenciana, clar que sí. Maria, com has viscut tu l'ofrena? Tu suposa que sí que duc sabates, no, Maria? Jo sí. Molt bonica, bona companyia i bona gent i molta il·lusió. Emilio Baró, quants fallers sous en la falla? Cerca de 200, més o menys. Heu tingut paró, perquè molts fallers ens han contat que han estat parats, vosaltres ja no? No, perquè passàvem pronto i no hem tingut paró. Molt bé, doncs això és l'anècdota, molts ho fan per com a promesa, altres de fet ara mateix ha posat de moda córrer, no? Sense espardenyes, en el cas d'Adrián és perquè se li han trencat amb la pluja, ha filtrat i és el problema que estan tenint molts fallers que en aquestes espardenyes de careta filtra l'aigua i se trenquen, Gustavo. Es trenquen les espardenyes, a més anàvem al costat d'una parella que portava, l'home portava espardenyes de careta i m'anava dient, Leo, un encert, perquè ja porta l'àvia a l'altura dels xenolls, perquè és que sí que és de veres que la pluja, de totes formes, jo crec que Laura, Anna, té que ploure molt per a que els fallers decidiran no eixir d'ofrena. Jo crec que no n'hi ha suficient àvia en el cel per a frenar-nos. Aguantem tot. Ara estava mirant, per exemple, una mare com està embolicant en una manta la seva filla. Què tu no penses que aquesta mare haurà eixit de casa i haurà dit jo no vaig a portar-la a l'ofrena perquè, clar, el dilluns no la tindrem a l'alta per a quan vaig a escola? Pues clar que sí que tots pensem, xico, pues fa poca gana, no fa oratge de eixir al carrer, però és que
res pot parar l'emoció, les ganes de vindre a veure la nostra mareta, i me feia gràcia el xic de les espardenyes, però nosaltres estem tenint altre problema, perquè tu ara veus a les falleres que van molt flamenques desfilant, però els tacons a la plaça, no sé si vos adoneu, però la plaça té també un ditet d'aigua, i aquesta plaça es vara moltíssim, o sigui, nosaltres anàvem desfilant i els tacons, és que pots caure, o sigui, que té moltíssim mèrit fer una ofrena en aquestes condicions. No és fàcil, jo crec que la Mare de Déu mos porta en volandes quan entrem per el carrer Sant Vicent, i és el miracle de les falles, el miracle de l'ofrena. Mira, jo a més tinc una anècdota molt especial, que és la que vàrem tindre la Cort i la Faller Major de València l'any passat. Nosaltres vàrem tindre una ofrena amb molta pluja, i bueno, tot i això vàrem viure una ofrena molt feliç, perquè veure la gent com ens estava esperant, baix la pluja, aplaudint-nos, dient-nos coses meravelloses, va ser tot un orgull. Però a més nosaltres vàrem decidir que quan entràvem a la plaça volíem llevar-nos els paraigües, volíem entrar sense paraigües. I va obrar-se el miracle de la nostra mareta, i és que quan vàrem llevar els paraigües va deixar de ploure en aquest moment. I podem dir que tot i que vàrem tindre una ofrena amb molta pluja, vàrem desfilar per davant de la Verge sense pluja. I bueno, això és una anècdota que a mi sempre m'agrada recordar, perquè jo pensé que la nostra mareta va estar ahí i bueno, va parar la pluja, perquè després vàrem entrar a la basílica i se va agarrar i bueno, va ploure com mai. O sigui, vàrem anar a la nit del foc amb molta pluja, però el moment de desfilar davant de la Verge va deixar de ploure. És difícil oblidar quan passes per ací, per esta plaça, en tantes emocions, esta plaça de les emocions, dels sentiments. És difícil d'oblidar-la quan passes com a component de l'acord d'honor de la Fallera Major de València, perquè jo, per lo que me conten, perquè jo no ho he viscut, però per lo que me conten falleres majors i cors d'honor de la Fallera Major, el sentiment que n'hi ha, el suport que recibisses de part de tota la gent que hi ha en el recorregut, des que es comences en el carrer de la Pau, del carrer Sant Vicent, s'empapa en les teles de valenciana que porteu. És impressionant. Nosaltres, el 2009, vam desfilar a les 3 de la matinada. Jo crec que vam batre el rècord de cor d'honor i fallera major de València que desfila en l'ofrena tard, 3 de la matinada, Leo, desfilant pel carrer de Sant Vicent. I n'hi havia gent a muntó. És impressionant. Estava ple la gent aplaudint, cridant-nos. Impressionant. A les 3 de la matinada, a nosaltres no ens va ploure, vam tindre aquesta sort, però també es va fer molt tard, i és impressionant. I també, home, és l'autèntic privilegi de tancar l'ofrena, no? De deixar aquests últims rams, tot i que saps que l'acord d'honor, les falleres majors de València, les velles del foc, les companyes de Castelló, no deixem el ram a la plaça, sinó que entrem a la basílica i allí es fa com una xicoteta missa i tens l'oportunitat de deixar-lo allà a l'altar, però són els últims rams, és com el colofó a tot l'acte, i es pot imaginar. Sí, ja és emocionant, com a fallera major de la teua comissió, de l'acord o fallera major de València, és bueno. Com és aquesta sensació, Laura, de passar recolzant a la fallera major de València per aquests carrers? Pues és impressionant. A més, jo és que no puc dir més que meravelles de la meva fallera major, d'Estefania. Ella durant l'any no es va fer partícip de tots els seus actes, i per això, tot i que l'ofrena és una miqueta de totes, la verdadera protagonista és ella, és la fallera major de València, que és la que posa fi a l'ofrena. I girar-te i veure-la, que estava guapíssima, i veure-la com ens mirava, com estava també banyant-se, i la seva emoció, recolzar-la va ser increïble, però també perquè ella ens va recolzar a nosaltres, a la seva cort, durant tot l'any. Va ser una relació molt propera. És una pregunta que fem els periodistes, molt recurrent, també he de dir-ho, de quan te trobes a un acord d'honor o a una fallera major de València, que els dius una frase que a priori no té molt d'enjúndia, però jo crec que ara sí que vosaltres podeu compartir-ho amb tots els telespectadors de Levante Televisió, i és aquesta frase que vos diuen: visqueu cada segon que esteu vivint com a cor d'honor.
mos ho diuen sempre al principi del reinat, però quan t'ha passat ja tot el reinat, és fàcil viure cada minut, cada segon d'aquesta experiència inolvidable? A veure, durant l'any tot passa realment tan a pressa, perquè és que no pares, o sigui, pràcticament tens actes totes les setmanes. En el meu cas, per exemple, jo ja treballava i me'n recordo que anava pues, a cagar-les al nostre perruquer corrent sempre i moltes voltes quan arribava a casa pensava, Anna, calma, perquè això va passar molt a pressa. O sigui, ara has d'anar a l'acte, tranquil·la, no si... Pues, perquè això moltes voltes s'han après amb mare, on està el vestit? O sigui, no arribes a disfrutar-ho, però és que tu has de donar-te compte que és un autèntic privilegi d'assimilar-ho i de pensar que va passar molt a pressa, perquè és de veres, passa molt a pressa. Jo anava, esta setmana vaig quedar amb les xiques de la meua cor, nosaltres ja fa 6 anys, i jo, quan acabes, totes deiem, xica, jo no repetiria, perquè és especial, perquè és especial en vosaltres, perquè és un any, tal... Jo no repetiria perquè això a soles és una volta en la vida. I jo ja, que ara que han passat 6 anys, jo l'altre dia parlava amb elles i deia, jo pagaria ara el que fora per tindre, per exemple, la setmana fallera, que és una barbaritat, per tindre una setmana fallera de nou de cor d'honor de la Fallera Major de València, de nou amb vosaltres i de tornar a viure tots aquests actes. És fàcil, Laura, exprimir fins a l'últim segon d'aquest regnat? A veure, és fàcil, però estàs cansada, això és evident. O sigui, tu no portes no només la setmana fallera, portes un any d'actes, però és impossible anar a tots els actes, però sí que els que vas els intentes aprofitar. Anar a qualsevol casal que et convidaven, intentar parlar en els fallers, intentar preocupar-te per saber què fan en aquesta comissió, perquè això és el que aprens durant l'any. La cultura fallera que t'aporta l'any de cor d'honor, el saber que cada comissió té unes peculiaritats i cada comissió t'aporta coses i sabidories de la seva comissió. I sí, és difícil exprimir-la perquè, clar, ens agradaria anar a molts més casals, molts més actes, però bueno, sí que, per exemple, avui estaven a un acte que és el Mestre Serrano, l'homenatge al Mestre Serrano, i les veia elles que s'han tingut que anar prontet i deies, és que no tenen temps, però per lo menos han anat, tot i que siga 15 minuts. Bueno, pues la pluja ha parat, els sectors que estan en estos moments desfilant estan fent-ho sense pluja. I el que jo està, sabeu que està sopant ja. Jo crec que el que està millor que nosaltres és Vicent Sempere, el nostre company, i Jaume Brunxung, que no de debò té el cos ixe que l'ha donat el nostre senyor. Hola, Leo. Sí, estem en directe. Anem a deixar a Jaume, que vaig a menjar pastissets. Diana Melgar, enverenat. Ara ja, després de sopar, estem fent el resopó. Estan espectaculars els pastissets, Jo, de veritat, l'enhorabona a Diana Melgar, que té 7 pastisseries en València, que es diu prompte. Però és que això és una barbaritat, o sigui, és veritat que la televisió engreixa, és veritat. Jo pensava que no, que era una cosa que es deia per ahí, però és veritat, engreixa a base de pastissets. M'han dit, per cert, que ha fet una visita a l'altra televisió inclús i els ha agradat, no, Anna Melgar? Sí, molt bé, molt bé. M'he anat a veure al meu amic Julio Tormo i a Loren Donat, que el tinc així al meu costat, i molt bé, la veritat és que pues, això, els agrada molt els pastells, i aprofitant un poc de la jornada, que escolta, anem a fer una cosa. A veure. Tu em dones el micro, i jo deixo d'engroixar i tu em portes els pastissets que estan a punt d'entrar els teus fills a la plaça. Me pareix una bona idea. Vaig a deixar-te el micròfon i jo m'enduc els pastissets d'Anna Melgar. Però, en condició. A veure, quina. Quan entren els teus fills, te'ls portes. Vale, vaig a veure si casa a tota la meva família, desfilen en bolseria trossal perquè són falles de bolseria i te'ls porto així. Jo mentre vas menjant pastissets. Vinga, pues ha sigut un plaer, Una abraçada, Leo, i un abraç també fort per a tu. Moltíssimes gràcies, Vicent Sempere, que ha estat espectacular des de primera hora ir també. Aprofita, que estan boníssims, el que jo te diga. Continuen escoltant-se els passodobles quan entren en esta plaça de la Mare de Déu des de Sant Parats. La veritat és que l'emoció és avui la gran protagonista en esta nit en què afortunadament ha deixat de ploure. I a més, la predicció per a les pròximes hores ens assegura que no n'hi haurà, sembla, molta alerta de pluja en el que és l'ofrena. Sembla que sí que podria ser per a la nit de la crema. Siga com siga, nosaltres estem així, en directe, a la plaça de la Mare de Déu des de Sant Parats, preparats per a contar-vos esta recta final, esta arribada a la gran plaça d'Alicia Moreno, la fallera major de València, que avui a migdia estava especialment
emocionada. Tornem amb Leo Marín i sembla que Laura i Anna Cuesta, que les té allà a la seva taula. Endavant, companys. Bueno, lo de taula és de ser extremadament generós. Generós i porta't uns pastissets, Jaume. Afortunadament, afortunadament, estem a cobert, perquè sí que és de veres que el set el tenim a l'exterior, però en aquests moments, pues, bueno, i sa amenaça de pluja ens ha obligat a estar a cobert. Estem així molt arrecollits, que també s'agraeix en una nit xelà fins que arribes així a esta plaça, i la veritat és que sí que és de veres, Laura i Anna, que s'agradaria que ens acostaren una bandejeta de pastissets, perquè segur que ens faríem un monument, eh? Sí, i mira, Leo, parlaves d'emocions, i ara que no sé si ens escolta el nostre company i amic, sobretot, per damunt de tot, Jaume, jo crec que... I millor persona, que diguem els fallers, i millor persona. Jo no sé si possiblement la d'avui ha sigut l'ofrena més especial en la vida del nostre gronxut, sí? Perquè tenia la seva neboda com a fallera major infantil de la nostra comissió a Durne, i avui s'ha produït també una imatge màgica, que és els pares de Jaume, la seva germana, tota la família desfilant, i jo conec molt bé al meu amic. Jo sé que ell s'emociona prou a sovint, però avui estava especialment emocionat, perquè jo crec que mirar-ho a una banda i veure els teus pares, que són fallers, però de casals, dels que fiquen taula, dels que estan cuinant, dels que fan de tot, que avui agafen els seus tratges, que es vestixen de gala i que desfilen per a veure la seva neta, jo crec que això per al nostre Jaume ha sigut espectacular. La veritat és que jo pense o crec, i ja des de fa temps que veig, vinc reivindicant-ho, desfilar en família és una experiència que qualsevol faller o fallera hauria de viure. No és el mateix desfilar en la comissió femenina per separat, o en la comissió masculina per separat, o en els infantils per separat, que poder viure aquesta experiència màgica en ta mare, en ton pare, en el teu nòvio, en el teu home, en la teua xiqueta. Jo no sé si vosaltres, Anna, bueno, vosaltres dos sí que heu tingut sí. L'oportunitat de desfilar a Aixina, però és especial, no? Sí, mira, a veure, jo particularment ahir vaig tindre l'oportunitat, jo és la segona frena que faig en guany, perquè... Egoista, enxufada, ai, conta, enxufada. Sí, a veure, ahir vaig eixir en la frena en el meu nòvio, ole. Que és d'una comissió de Gran Via, i a mi pues, em feia goig fer la frena en ell, perquè en els dos anys que porten de relació, el primer any va ser jo fallera major de la comissió, que ell va eixir en la frena per acompanyar-me, però no eixia a mi, evidentment. Sí, a Jaume. Exacte. I l'any passat pues, estava a la Cort d'Honor, i per això vaig dir, mira, aquest és l'any que anirem del braç. I la situació és molt bonica, l'anar en ell del braç i, bueno... I en guany has pogut desfilar en ell? En ell. Ahir vaig desfilar en ell del braç, perquè a més a la seva comissió sí que es pot desfilar per parelles. I, bueno, i pues, va ser com una presentació a la Mare de Déu, dir, mira, aquí estic en la meva parella, i bueno, jo espero que en anys futurs, pues portem a algun xiquet, qui sap, a nosaltres. Ui, i li presentem notícia, a la Beco. Oh, home, jo... està pressa, jo no... No, a veure, tot arribarà. Ella pediatra i ell té una guarderia, xico, pues que no, ho tenen fet. Tot arribarà, però sí que és veritat que jo sempre pense com ha de ser este moment com a mare. O sigui, és que jo m'imagino arribant a la plaça en un fill i m'emociona de pensar-ho. M'emociona fins jo. Sí, sí, és que sí, és així. Això és així. Anna, quan vas a passar en el teu xiquet per així per la plaça? El meu xiquet, lo vols dir de nòvio? Lo siento, tenia que decirte, no me va a posar la teva germana. Vols dir de nòvio o de fill? De fill, no? De fill, de mira, fill. Encara no sé, fill o filla, no sé, no, però això ha de ser espectacular. Però com de quanto la família unís, se unís en una ofrena? Perquè vosaltres també, jo sé que a banda, i jo crec que no és des del espectador, també ho saben, perquè han viscut molt de prop també el vostre reinat, que teniu una relació com a bessones molt especial,
Però hi ha alguns que vos coneguem una miqueta més, sabem que la relació que teniu amb els vostres pares és també especialíssima. Heu tingut l'oportunitat de desfilar en ells? Sí, ells no són fallers, ells són fallers d'honor, però per exemple, ma mare en aquest cas enguany perquè treballa i no ha pogut, però ma mare no perdona una ofrena de flors a la Mare de Déu. I sempre, a la nostra comissió, ja ho saps, i sempre per parelles, però sí que acostumes a eixir més en els amics, o sigui, per parelles, però per edat a lo millor. Però sí que l'any de Fallera Major de València, crec que és una cosa que és, de la teua comissió, crec que és una cosa que es fa a pràcticament totes les comissions, l'última fila és normalment la Fallera Major qui tria, qui desfila ahir. I en el cas de tant de la meva germana com en el meu, anaven els nostres pares davant, i jo crec que per a... Jo mai oblide la mirada del meu pare, de la meva mare, quan estàvem arribant pel carrer Sant Vicent i es giraven i ens veien desfilar ja com a falleres majors. És una sensació espectacular viure l'ofrena en família, impressionant, perquè jo crec que és l'essència. Tots som famílies dins de la festa fallera i vindre a un acte com el d'avui, en la teua mare, en el teu pare, en el teu fill, doncs és impressionant. Efectivament, és impressionant, jo crec que la gent ha pogut viure-ho perquè estava veient-ho a l'altre costat de la televisió i no tenim més remei que compartir aquest sentiment de tots els fallers que passen per ací davant. Però parlant de sentiments, n'hi ha que parlar també d'indumentària i tenim que parlar, vulgueu o no, dels tres monyos o del monyo, mireu com se rigueu. És que és normal, és que... ha hagut una polèmica, jo no sé si innecessària, al voltant d'aquest assumpte, no? Dels tres monyos o del monyo, conforme del traje que porta el segle XVIII, no? De l'antiga, del traje de fallera... Jo no sé, sí, vosaltres, tot el que envolta, que per l'experiència, tot el que envolta la cordona, la fallera major, al final és polèmic perquè tot el món té la seva opinió. Jo... consta que aquesta decisió s'ha fet documentada en la indumentarista que està vestint a les xiques enguany i a veure, jo les veig guapes. Sí, elles estan guapes igualment, sí que és veritat que tot canvi pues, crida l'atenció i pues, no t'agrada ser la protagonista del canvi. Jo, pues, a mi, per los pelos, eh? Per els monyos jo vaig a contar un secret ara en estos moments. Jo en este moment no sé si Laura porta tres monyos no. O uno perquè porta els no, cascos. No, no, se'm llevat los rodetes, perquè si no anem a sentir-te, és que los cascos... Pa' lo que tinc que dir jo, igual tampoc passava res. Anem a veure, perquè jo crec que el nostre company Jaume Brunxú sí que és interessant el que va contar i segur que és molt interessant. Sempre. I té al costat algú que vol contar-nos algo molt especial. Jaume, ¿en qui estàs, bonico? Bons amics de la comissió de Ciutat de Mula, Poli Peirolón, media Irene, que venia nerviosa, sí, hola, molt bona nit. Bona nit, pues sí, la veritat és que estava prou nerviosa perquè és un any, bueno, que és un orgull passar com a fallera major de la meva comissió i tenia aixòs nervis. Sense per pluja, la no, a més. Sense pluja, bueno, ha començat el dia un poquet, però finalment s'ha arreglat i ha pogut passar bé. Vicent, suposa que un orgull, no?, poder desfilar amb la teva comissió, amb la teua fallera major, i els teus nanos així. És un gran honor, una gran satisfacció i que no s'hagi respectat al final el temps. Aún quedan 24 hores intenses de fiesta. Que intenses que són, però ja estamos pensando en les altres 24 que van a venir després. Pues hay que pensar en todas ellas, hay que disfrutarlas como las disfrutan estos peques guapísimos que los tengo aquí conjuntados de azul. Ella no ha perdido la sonrisa desde que ha entrado en la plaza. No. ¿Por qué ha sido bonito para ti poder venir aquí a la Mare de Déu? Pues por la emoción y también pues haber venido como fallera mayor infantil. Y bueno, pues ha sido muy, muy alegre y muy emocionante para mí. ¿Qué ha significado este año para ti? Pues un año lleno de emociones y lleno de sorpresas y vamos, de diversión. Diversión a tope, que es lo que toca. Oye, un presidente bien templado, ¿eh? Un chaval aquí serio, formal, que ha cogido a su fallera mayor, la ha traído a la tele. O sea, un presidente como toca. Sí. ¿Cómo ha sido para ti este año? Increíble y muy divertido. ¿Qué es lo más chulo de ser presidente infantil? Pues estar con tus amigos en la semana de fallas, pasártelo bien. Bueno, ¿y qué habéis hecho estos días en la falla? Que me entere yo. Pues juegos, actividades y poco más. ¿Y no habéis parado nada? No, no.
Pues ya lo veis, una familia fantástica, una familia fallera, de les que a mí me agraden, en Vicent, el presidente de la comisión, una comisión mes en la que yo tengo gran amistad, Vicent. Muchos años nos conocemos, muchos. Pero pues, sí. Nos vemos. Vicent, el presidente, la seva fallera major, a disfrutar que encara queden 24 intenses hores, d'acord? Gràcies. A tu, sempre. I en aquestes falleres majors, guapíssimes, enhorabuena. I senyor president, continuï disfrutant moltíssim, val? Ahí teníem els de Ciutat de Mula, Poli Peirolón, gran família fallera, amics que venen de totes festa a fer-nos disfrutar d'este temps de màgia a la plaça de la Mare de Déu. Endavant, Leo Marín. Pues efectivamente, estem així, és un dia de màgia, és una nit màgica, com va ser ahir una nit màgica. És un moment que tots els fallers i falleres estan esperant al llarg de tot l'any passar per ací, per esta plaça tan emotiva, per esta plaça on trobes tantíssims sentiments, tantíssimes emocions, que pots veure la cara de la gent que està aplaudint-te quan passes per ací, que està donant el seu recolzament. I estem entrevistant a moltíssima gent que passa per ací i que vol compartir amb nosaltres aquests sentiments i aquestes emocions que passen per ací. Mira quins dos xiquets té Jaume en aquests moments en ell. Esta niña, que és un bombón, tiene unas pequitas que yo me acuerdo de ella desde el año pasado, ha venido corriendo y me ha dicho que yo estuve el año contigo en el Totes Fest el año pasado. Sí. Y este año aquí de nuevo en la Plaza de la Virgen, ¿cuántos años tienes ya? 10. 10 años. ¿Y vuelves a la ofrenda con la misma ilusión de siempre o más? Bueno, un poco menos que el año pasado, que fui fallera mayor infantil. Que fue más especial. Sí, pero con ilusión, sí. Bueno, y además con este hermano tan templado que tienes, ¿cómo te llamas? Pau. Pau, supongo que ha sido para ti muy bonito venir aquí con tu hermana, ¿no? Sí. Sí. Escucha, ¿tú disfrutas mucho de las fallas? Sí. ¿Cómo? ¿Qué haces? Pues jugar con mis amigos. Cuando quemamos la falla, me encanta cuando tiramos petardos que suena ahí, po, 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 y después se enciende la falla. ¿Cómo mola eso? Oye, y vas súper templado además con tu torrentí, con tu rodina bien colocada. Oye, vas la mar de templado, ¿eh? Sí. ¿Tu hermanita va guapa hoy? Sí. Va muy guapa, las chicas cuando van de valenciana, ¿eh? Escucha, 10 añitos, ya has sido fallera mayor infantil, como decíamos el año pasado, de Sancho Tello. Sigues aquí con toda la ilusión. Y una pregunta, ¿al año que viene yo te podré entrevistar aquí? Sí. ¿Sí? ¿Te molaría? Sí, me encantaría. Me encantaría. Tengo por aquí, no sé si los conocéis, ¿os suenan algo? ¿Quién? Muy buenas noches. Hola, buenas noches. Os los estaba cuidando. Ya he visto ya, muy bien cuidados. Ahí estuvo el año pasado conmigo en el programa, nos ponemos cara allí, que ha venido a decirme, pues si yo estuve contigo el año pasado en la tele, digo, pero ¿tú te crees que me iba a olvidar yo de esas pecas, de Sancho Tello? ¿Verdad que no podía? ¿Cómo ha sido venir con ellos hoy a la ofrenda esta noche? Muy bonito, muy emocionante, recordando momentos vividos el año pasado, muy bonito. Bueno, aquí hay que decirlo, los hombres tenemos un problema cuando venimos a la ofrenda y además así en familia, que es que aunque queramos no cabemos en el cuerpo. No, la verdad es que no. Hacen ellas la operación Corpiño, dicen siempre, antes de fallar, pero luego los que tenemos problemas para entrar en el chopetí somos nosotros cuando pasa esto, ¿no? Vaya, vaya, que sí, es verdad, verdad. Se ensancha todo cuando entras a la plaza. ¿Cómo es para ti verles aquí a los dos juntos? Bueno, pues una maravilla, venos a los tres juntos, es decir, al final todo esto, bueno, es impagable, ¿no? ¿Con ganas de volver al año que viene? Por supuesto, claro que sí. No hemos fallado nunca. Ahora que estáis aquí, ¿vais a aprovechar para haceros una foto de familia con la Virgen detrás? Claro. Claro que sí. Pues os dejo. Muchas gracias. Ahí teníamos a mis de Sancho Tello, me recordé perfectamente esa chiqueta, qué guapa, y esos pequetes, porque a mí me recordaba molt de la falla de Julio Monterrubio, era una vez que va a plantar a la falla de la Plaza del Pilar, porque la chiqueta tenía la mateixa cara, o molt semblant, la verdad es que una imatge fantàstica, la d'aquests xiquets que, jo sempre el dic, no són únicament el futur de la festa, hem de pensar que són el present i apostar per ells. Efectivament, els infantils de cadascuna de les comissions. Ahir ho parlàvem amb Omar Soler, que ha sigut president d'una falla de Quart de Poblet, de la falla del Tribunal de les Àvies, i que ara en aquests moments estava molt preocupat per els infantils, preocupat que estigueren feliços, preocupat de donar-los activitats, perquè jo penso que la comissió infantil d'una falla
és el futur, i no sols és el futur, sinó també l'alegria de cada una de les comissions. A més, de veritat, són els que donen l'alegria, els que quan estàs plantant, si hi ha alguna cosa que eix malament, els que van a ficar el punt d'il·lusió i d'optimisme, i a més és que han vivit tot des de xicotets, o sigui, i això fa que enriquís el faller. Sí, però sí que és veritat el que dius, que ens hem de preocupar per fer activitats per a ells, perquè els adults es mouen altres interessos al món de les falles, o sigui, no és el mateix ser un xiquet. Jo és que vos ho he dit, Anna i Laura, perquè jo recordo quan era infantil que em sentia que no me donaven el suficient protagonisme dins de la comissió. Tu sempre has sigut molt protagonista. Igual és que jo he sigut molt protagonista. Però jo dia, a veure, però si estos homes que m'estan dient el que tinc que fer, que tenen 60 anys, no van a mantenir la falla ja. Si el que va a mantenir la falla sóc jo. I jo crec que, a més, moltes falleres majors en el seu discurs en les Torres de Serrans han fet referència a aquesta comissió infantil. De fet, enguany, sí, enguany va participar Sofia, primera vegada que Sofia, la fallera major infantil de València, va oferir unes paraules a tots els valencians i forasters que estaven en aquestes Torres de Serrant esperant aquest discurs. Però afortunadament, jo quan era infantil era una cosa, però ara que han passat uns anys, jo crec que sí que tenim molt en compte el que significa per a les falles els xiquets, la xicalla. Sí, hem de continuar per aquesta línia, hem de continuar fent-los partícips de la festa, però també fent al casal activitat per a ells, o sigui, no donar-li los de sempre, sinó fer un programa d'actes més acorde a la seva edat. Jaume, en l'entrevista mos ha donat... Això t'ho diu la pediatra, que clar, ha de tindre la vessant i ja... És el futur, el futur del teu negoci són els xiquets. Bueno, el meu negoci, me sembla a mi que este cap de setmana seran tots els xiquets d'urgències en refredats, perquè s'hi ha necessit a la frena, però bueno. Però a més, Laura pot dir que ates a la fallera major infantil de València, o sigui que ha pogut palpar el que és atendre a una xiqueta que té tota la responsabilitat de representar el món faller infantil. Però a més va ser de casualitat, perquè i va ser al principi del seu regnat. Ella, com que és de quart, jo treballo a l'Hospital de Manises i estava aquest dia de guàrdia i vaig veure la urgència, la vaig atendre i malauradament tenia una fractureta al peu i la pobreta dels primers actes va anar en muletes i en el peu envenat, però ja quan la veig sempre li pregunté com va el peu i ha curat bé i ara està de meravella, però sí, la vaig atendre al principi del seu regnat. A juzgar per lo que varen veure a nit, el peu i s'ha curat de meravella, perquè... Pobreta, com plorava, quan li vas dir, mira, has d'estar 3 setmanetes, 4, en el peu envenat, pobreta. Soles n'hi han cada any 26 privilegiades que tenen l'oportunitat d'acostar-se molt proper de la nostra mare, fins dins de la basílica, a entregar-li el ram. És un moment, jo crec, que de privilegi absolut. El que tu dius, és un privilegi, és una cosa que et marca i que portaràs en tu tota la vida. Un privilegi que només 26 xiquetes i dones cada any poden fer-ho. Pues lo que sí que es un privilegio, además de deberes, no, por lo menos esperamos a otros, es tindre al nuestro compañero Jaume Brunxú a la Plaza de la Verge, entrevistando a todas estas personas que pasen por así. Jaume, contamos. Estos papis que tengo aquí, sé que me van a perdonar lo que voy a decir, pero al año que viene, el Totes Festa, vamos a hacer baberos para los padres primerizos que vienen a la ofrenda. Tú directamente me has dicho, a mí se me está cayendo la baba. Se me está cayendo ya. Sí. 2 meses. Merecitos. ¿Cómo se llama? Sara. ¿Y cuesta mucho tomar la decisión de si Sara viene a la ofrenda? A ver, con la madre tan fallera que tiene, esto era un hecho. Y luego vamos disfrutando. ¿La madre cuántos años de fallera? Desde el 2005. O sea que vamos por los 11 años. 11 años viniendo a la ofrenda. ¿Me la juego a que este es el año más bonito que has venido? Por supuesto, vamos, es más especial. ¿Cómo ha sido poder ver aquí a tu hija? Precioso, a mi hija y al padre.
Fantástico, ¿no? No fallero este año, gracias a la niña. Sara ha tirado mucho. Sara tira. Si es que al final lo que no hagan los hijos no lo consigue nadie. Pero de verdad, qué bombón más guapo que se han traído aquí también por primera vez, ¿no? A la ofrenda, ¿o viene? Ella es la segunda vez. Sí, es la segunda ofrenda. Pero sigue siendo bonito, ¿no? Sí, por supuesto. Y este año la ha disfrutado incluso más ella. ¿Recordáis algún sitio de la plaza donde el año pasado os hicierais una foto? Aquí en la plaza, la verdad es que no lo recuerdo. En la plaza no, nos hizo el fotógrafo sí. De la falla, pero entrando. Yo creo que fue ya justo saliendo también nuestros familiares que se ponen allí. Lo digo porque os iba a proponer una cosa, y es que aprovechaseis primer año y segundo año con esta niña tan guapa para que os hagáis una foto en un sitio y la intentéis repetir todos los años. Muy buena idea. Yo creo que así veréis crecer a Sara en familia, y ella se llama... Lucía. Lucía, eres guapísima. Dile gracias. Mándale un beso como antes. Le mandabas a la gente. ¿Cómo tiras los besos? Ha hecho toda la calle La Paz haciendo besos. ¿Así? Por la calle, ¿cómo tiraban los besos? A ver, ¿cómo tiras el besito? ¿Ahí? ¿Así? ¡Ole, Lucía, qué bien! Pues chicos, de verdad, enhorabuena. Me alegro mucho de que la fiesta crezca de esta manera. Por supuesto. ¿Quieres decir algo? Bueno, a disfrutar mucho de Sara y mucha salud, de verdad, para todos. Muchas gracias. Gracias. A vosotros, aquí continuamos. Adiós, Lucía. Hasta luego. Ya veo que así las familias continúen cresquen, como os conté, la ofrena. Y recomendáis que os pasen una foto toda la vida amb els fills. Una cosa més chula, yo vos puc dir, y Leo Marín, el tinc allà, que pot dir lo mateix. El tindre cuida a ma mare, a mon pare, a ma germana, a ma neboda, el tindre a la meva família, desfilant per nos carmientas, és de les coses més boniques que a mi m'han passat. I Leo sé que tenia doña Elena allí i algunes de les seues germanes també són germans. O sigui que, moment especial, no? Molt especial. Jo no vull que cansar els nostres televidents en aquest sentiment que ha viscut jo en la plaça de la Mare de Déu. Tal volta, abans d'acabar aquesta retransmissió, diré o trauré tot el que porta dins, perquè en aquests moments pues, estic parlant amb la meva nòvia i ho sent que tinga que confessar aquesta intimitat, i estem els dos no lo suficientment feliços perquè no han pogut desfilar, perquè ja ha desfallescut abans d'entrar en el carrer Sant Vicent, i jo no puc evitar emocionar-me quan veig aquestes famílies que passen i que compartixen aquests moments tan emocionants que viuen així en aquesta plaça. I és que és de veres que bueno, passar en la teua família, en la teua parella, en la teua xiqueta, per així davant és una autèntica passar. Però bueno, anem a continuar esta retransmissió, i estàvem parlant de moños, estàvem parlant de bueno, pues esa recomanació que s'havia fet des de la Junta de Falleres, que conforme el tatge que portaves, si tenies que dur tres moños o tenies que dur soles un moño. I la veritat és que per lo que han pogut comprovar en la jornada d'ahir i en la jornada d'avui, la majoria ha triat desfilar independentment del tatge que ha lluït en els tres moños, perquè jo no sé si Anna i Laura estan d'acord en el que jo di ahir, i és que al final tant vosaltres com els vosaltres, me referisc a les dones com als homes, el que volem és quan passem per l'últim espill de la finca o per l'últim espill de la casa i se mirem, el que volem al fi i al cap és veure's guapos, no? Exacte, sí. Jo avui per primera volta en la meva vida he vingut a la farena en un moño. Comporta els cascos no veus, es que però ja... anava soles en un moño, i pues, no sé, he parlat en Eduardo Cervera, que és indumentarista i és amic de la meva comissió, i li he dit, xico, puc portar-ho aixina també, i com porto un cos de manega llarga i el traje, pues sí, es presta, pues tampoc té tanta... Però independentment de lo que t'ha dit Eduardo Cervera, que és un magnífic indumentarista, i jo crec que tots els nostres telespectadors ho saben, quan t'has sigut de casa, com t'has vist? Pues chico, és que... Guapa, estava molt guapa. Va quedar de sobra, però jo m'he vist bé. És que a mi el traje, és lo que volies, el traje de valenciana crec que és... I això és una lluita que jo tinc en els meus amics de Madrid i de fora de València. Jo crec que el traje de valenciana és molt afavoridor. O sigui, jo crec que ens deixa la cara al descobert i que afavorix. I sí, jo quan em vestís de valenciana, pues sí, me veig bé.
¿Cuántas hi de casa, sí. Laura? I si tinc sí. problema amb mirar l'altre espic, que és mirar-me a la meva setmana. Exacte, i jo sóc sincera i li dic si, si va bé o no va bé. No, jo sí que he portat els tres monyos. Ai, mira quin plor porta esta parelleta, és que ho hem de comentar, perquè crec que era la Falleneta Major Infantil i el president, que els dos anaven plorant, plorant. És que no soles plorem els homes, no, les dones, me refereixo, sí. com estic, dic no soles plorem els homes, també plorem les dones, no, no, no soles plorem les dones, jo crec que n'hi ha moltíssima, moltíssima gent, moltíssims homes que quan passem per ací s'emocionem de debò. Sí, a més de veritat, perquè, pues perquè això, perquè ho hem viscut des de xiquets, perquè jo penso que també quan creues aquesta plaça tens recordes de moments especials en la teua vida, pues de donar gràcies, de demanar coses i això dona el mateix que sigues dona, home, xiquet, major, no el mateix. Estàvem dient-ho, Laura, el que volem... sobretot les dones i els homes quan deixin de casa es veure fa favorits. Exacte, sí. I si és en un monyo, jo també ahir vaig anar a replegar el premi en un monyo. Jo, indistintament de la polèmica que n'hi ha enguany, a mi m'ha agradat de vegades anar en un monyo perquè les dues coses són vàlides. I jo crec que bueno, tampoc hem de ser tan puristes perquè a fi i a la cap el traje de valenciana no tots anem fidels a com s'anava al segle XVIII, al segle XIX, i tampoc s'ha de pues, mirar en lupa el que se porta i el que no se porta. Jo crec que pues, bueno, cadascú ha d'anar com es veja bé i com ho va. El cas és anar de valenciana i sentir-ho, i sentir-te bé en el que portes. Sí que has de ser fidel a lo que serien un poc, un poc els cànons, però no sé, la polèmica per tres monyos, un monyo... Són, les dues són correctes i això també entra dins la llibertat de cada persona. I crec que està ja desfilant el sector del Pilar Sant Francesc. Sí, perquè hem vist la comissió de la plaça del Pilar, o sigui que ja sí, és el, que ja és l'últim sector. L'últim sector del carrer Sant Vicent, després ja saps que vindran les cases regionals, la Falla d'Alícia, la de doctor Álvaro López, que estarà orgullosa perquè és la primera volta que tenen una fallera major de València. No, és la primera volta que tenen component, perquè aquesta comissió mai havia tingut component ni a l'acord d'honor. I, bueno, ha sigut arribar i vessar el sang, com es diu, perquè no només cor d'honor, sinó que fallera major de València. Que això també és especial per a una comissió. Sí. Desfilar l'última i desfilar com a comissió, com a família de la fallera major de València. El que estic jo també aborronat de veure és com sou capaços d'escabullir-se de les polèmiques. Home, no, que som molt protocolaris. Però vaig a lo meu, que és la polèmica, que també la gent que està en casa vol escoltar l'opinió de gent representativa de la festa, com és Anna Cuesta, component de la Cordona de la Fallera Major de València de 2009, i com és... la seva germana Laura Cuesta, component de la Fallera Major, component d'honor de la Fallera Major de València 2015, i és que enguany, per exemple, d'ací uns moments, sols podrem veure a 5 falleres majors de València desfilant, i veig com les dues diuen que sí, ha sentit. 4, vaig a donar l'exclusiva. 4. 4, perquè la del 2011, que és Laura Caballero, que és fallera més de la nostra comissió, bona amiga, no pot desfilar enguany perquè està embarassada. De bon estat. I la pobra, tu no estàs embarassada, si diuen que està de bon estat. Quan tu no estàs embarassada, que estàs de mal estat. De mal estat. La resta estem de mal estat. Jo no ho sé. No. Però, la pobra ho està... Però és una llàstima. És una llàstima perquè és l'últim any que ja podia desfilar, perquè són 5 anys posteriors a ser fallera major de València. Enguany era l'últim, però bueno, ha sigut... Però la polèmica és precisament això. Sí, perquè... Per què no s'ha mantingut aquesta iniciativa que va néixer en el 75 aniversari de la Junta Central Fallera, on els fallers de cor podien veure desfilar anava a dir decenes, no? De falleres majors i falleres majors infantils de València. Almenys donar-los l'opció, perquè... Pues, rendir pleitesia. Exacte, és que... un orgull, o sigui, és que és un privilegi que haurien de tindre des del meu punt de vista. Jo, a mi, per exemple, l'any passat vaig tindre la sort que, tot i que ja feia més de 5 anys, va ser Marta Agustín, que va ser la fallera major de la meva germana, en la meva frena com a cor d'honor, i això me va donar molta alegria, però bueno, això ja no podrà ser.
pues esperem que no més tard, més pronte que tard, i s'acostum torne a juntes entre el fallera i que puguem gaudir de totes les falleres majors i falleres majors infantils de València desfilant bueno, pues a l'unísono per esta plaça, que és un privilegi per a tots els fallers, de la mateixa manera que crec que és un privilegi tindria ser a Jaume Brunxú i a tot ixa jovenalla que ten ell. Bona família, iaia. Així estem, en una família d'exposició, i ho dic de veritat, en el president Manolo Mas, en ses filles, la seva dona Isabel, així al meu costat, guapíssima. Gracias, muchas gracias. Me has pedido no hablar mucho, pero lo de guapísima te lo tenía que decir por muchas lo menos. Gracias. Y estaba yo aquí, al borde de la basílica, digo, a los más Galarza me los consigo esta noche sí o sí, guapísima. Una vez más, noches. Muy, muy guapa. ¿Cómo ha sido este año para ti desfilar aquí? Pues ha sido muy emocionante porque siempre es mi padre el que se espera a vernos a nosotras y este año pues esperarnos para verlo a él como presidente. La verdad es que emocionante y muy contenta. ¿Tenemos buen presidente en exposición? El mejor, no tengas duda, sin duda, vamos. Muy bueno, presidente, supongo que satisfecha, ¿no?, de tener al presi en casa. Claro, cómo no, es una gran emoción ver cómo mi padre, como presidente de la falla, desfila al lado de la fallera mayor y nos representa durante todo el año. Todo el año trabajando, Manolo, una persona, yo lo he dicho siempre, que ha ocupado tantos cargos en el mundo de la fiesta, calculo que disfrutándolo de una manera muy especial, ¿no, este? Sí, emocionado, y que tus hijas digan lo que acabas de decir, y mi mujer, pues es emocionante, ¿no?, que digan que es verdad, que tantas veces tú esperándolas para ver pasar a ella, y ellas no estaban esperándome para ver pasar, estaban simplemente para compartir con nosotros un sentimiento que tenemos por respeto a esta fiesta y por cariño tremendo a la falla de nuestro barrio, de la que servidores de toda la vida, y les he inculcado ese cariño por exposición, ellas lo tienen también, y nos sentimos una familia muy unida en todos los sentidos, y en ese todavía más, el de ser falleros de una falla como exposición, que para nosotros es todo un honor y un privilegio. Manolo, como te llevo una ventaja en años de presidente, te voy a explicar una cosa que no sabes. Mañana quemamos las fallas, luego se hace una junta de disolución y otra de elección de presidente. ¿Te presentarás? Bueno, ayer me cogí un calentón de esos míos, fallero, pero sí, hombre, yo creo que sí, la gente está contenta, lo va, que sí que es verdad que cuando llegan los últimos días, chao, me llega el cansancio y el agotamiento, pero sí, yo creo que tenemos muchos años por delante y mucho trabajo por hacer y por un colectivo que lo merece todo, sí. Es que esos años sean además con mucha salud, Manolo, me encanta veros aquí en familia. Muchas gracias, gracias, chao, gracias. Aquí teníamos a la familia, como decía yo, más Galarza, que les dejo ya. Pero es que aquí tengo yo a la perla, bueno, a la perla. ¡Ay, la perla! ¡Ay, la perla! La perla, que la manía que le estoy cogiendo a la perla. ¡Ay, ¿por qué? Siempre estás igual. Lo que te has aprimado y te has llevado de tela, tú desvestís, que te has hecho un show de maletes. No, me van a arreglar todo. ¿Come? Es que tenía que... ¡Palación! Claro, es que tenía que ficarme guapo también, ¿no? La más de bonito que vas, pero yo así... ¿Y los ganes que yo tenía de Boret? Ya tocaba... Que en Payet no se echen casi... Estiguéreme la tegua festa de la cerveza. Sí. Que me pase siempre de Mabel y Udic, que para mí es la manera de comenzar les falles tots els anys. Y tú ya sabes que yo no había anat mai per culpa del treball, y en guanya he estat allí, he estat en tu, y ho passaré en pipa. Pipa. Yo estaba este any, y tú dic de veritat, esperant-te así a la plaça de la Mare de Déu, perquè sé que per a tu era un any faller diferent. Sí, està sent diferent perquè estic disfrutant d'una forma que no havia disfrutat fa 20 anys, en la qual era un jovenet i no recorde disfrutar com ara, no? Com una persona ja més major que viu la falla d'una altra forma, en guany de vicepresident i en lo del treball que ha canviat de treball i tal. Ha disfrutat al màxim i se m'estan fent unes falles llargues i disfrutant, bueno, a tope. No, i no saps en realitat perquè t'ha parat. Com, com? Que no saps en realitat perquè t'he parat jo a la frena. Pues no, per dir-me alguna cosa, no? Duc un danyó d'esquena, de veritat. Ai, pues això té solució, eh? Ara mateix trec la camilla i portàtil i fem un massatget. Jo estava pensant en la canastilla, esta no llevarem les flors i me tombaré ell mateix. Se podria fer, eh? Imagina, ja servici de massatges també per a l'esquena. Sí. Unes falles xules, no? Molt xules, molt xules. Estic disfrutant moltíssim. Sempre disfrute. Però enguany és diferent, estic vivint cada minut i cada moment de la festa enxent de totes les falles que ve de visita. Descansa, eh? Sí. Que ara... dimecres tornem a la tele. Ai, jo el dimecres estic en la Setmana Santa ja. Ai, és veritat, si és que tu porta'm un pan quemau. Vale, vale, d'Alcira, que són bons, eh? Que tu estàs sempre en Alcira, és veritat, no me recordava jo que de tenim tan xuntet enguany. Diego, m'alegre molt de veure, veritat. Gràcies, Jaume, jo també. Ai, vinga. Que querré jo a mi Diego Palacios. En fin, endavant, companys. Diego Palacios, que... Bueno, pues ha passat ara per els nostres micròfons de Levante Televisió i artista faller. Sí, i molt bona persona, és un artista. I millor persona, que diguem els fallers, eh? Artista faller, i ser Diego persona. Palacios és voler-lo. Exacte. Però m'ha vingut al cap tots els artistes fallers que treballen
de Valent estas últimas horas, fins el día 15, que planten todas las fallas. Y molts d'ells son es comença el día 16, les seues vacaciones, el seu moment de relax. Pero después, claro, algunos de ellos que son, como digo, Palacios, componentes de alguna comisión, no tienen temps de descansar, ¿no? Es lo que decía Lara a la entrevista. Bueno, él en Guany ya ha dejado de trabajar como artista y es por eso que está molt més partícip a la seva comisión. Diego, hem de dir que no només és artista faller, sinó que és artista. O sigui, artista. Jo el vaig conèixer pel món del playback. O sigui, jo vaig conèixer pel món del playback i és una de les persones que millor actua, que es puja a l'escenari i es transforma. O sigui, és un artista de veritat. I a més és molt, molt, molt bona persona. O sigui, és un cel, un trosset de cel. I també participa com a comentarista al programa de Tot és Festa i ho fa també de meravella. O sigui, que val per a tot. Estem veient com continuem passant les comissions per esta plaça dels sentiments, per esta plaça de les emocions. I bueno, pues, el nostre company Jaume Brunxú està en Chen, que vol compartir aquestes emocions amb tots nosaltres. Dos filles, una neboda, dos fills, una neboda, un germà, una cosina y un cuñado. Uy, cuñada y cosí. Ay, bueno, me faltaban el alemán, el inglés y el francés. Los San Pérez Family. Vicent, escolta, que abans presumía yo, ahora te toca tú. Bueno, pues como yo siempre faig en el murciélago, puc fer ahora donar el 11 titular. Amb el número 1, Marcos, es el meu nano. Marcos ahí, molt bé. El número 2, John, es el meu germà. 3, Álvaro. 4, Celia. 5, Helenita, que es la menuda de la familia. 6, Araceli, la meua cuñada. 7, Willy, el meu cosí. I Adriana, la meua neboda. Esta es la meua familia, acaben de desfilar a la falla Bolseria Trossal. La meua cuñada plora com una malaena. Té una història de contar, és que mira, m'emociona. Ah, que m'ha passat a mi fa una hora. Me l'estàs tornant? Claro. Però bueno, és una ofrena molt especial per a... Li preguntaré ja? Per a Araceli. Per què li pregunte? John, pregunta-li a Araceli per què és tan especial en Wine Ofrena. Bueno, ya... Cari, que me preguntan por aquí por qué es tan especial para ti la ofrenda de este año. Porque estoy aquí. Pues nos encanta que estés aquí. Claro, claro. ¿No? Es lo más chulo que podemos celebrar. Seguimos aquí, que es lo importante. Y bueno, siendo el día 18, que parece que el segundo día siempre es más especial, porque el manto de la Virgen ya está lleno de flores y tal, parece que incluso emociona un poquito más, ¿no? Pero bueno, tenemos motivos para celebrar que estamos aquí y que vamos a seguir estando y que esto es muy bonito, vivirlo y compartirlo con los nanos más aún. Esto es genial porque además cuando llegó la familia lo primero que dijeron es que yo no iba a ser aquí el portavoz. Sí, no sé, será porque tengo... porque, exactamente, tenía delegación, pero nada que ver, nada. Al final yo creo que viene un poco de familia todo esto y bueno, pues nada, al final siempre pringa el mismo, pero no hay problema. Oye, aquí tengo a dos mini San Pérez, a dos trastos, por un lado... ¿Cómo te llamas? Marcos. Marcos, escucha, ¿mola lo de venir a la ofrenda o no mola? Sí, pero pasamos frío. No. Porque pasamos frío, ya. ¿Y el fútbol te mola como papá? Sí. Pues en el fútbol también se pasa frío. Y más. Y más. Y tenemos por ahí, el otro bandarra, ven para aquí. ¿Qué le he dicho a Álvaro, Sediu, no? Álvaro, qué guapo que va, que portem el mateix mocador, es dos. Escolta, Álvaro, ¿tú te agrada lo de vindre a l'ofrena? Sí. Sí. ¿Y lo del micro, como papá, también? Sí. ¿Qui vol ser periodista? ¿Qui valdria? ¿Celia vol ser periodista? La portaveu de la família. Esta es una... Celia, qué guapa, Celia. ¿No? Qué templar. Va de estreno, va de estreno, Celia. Va més guapa que totes les coses, escolta. Ui, dormiràs en el vestit posat, no, dic jo. En lo chulo que és. Quants moños se'ls lleven pa dormir? Ah, se llevem tot i a dormir. Molt bé, t'agrada tu lo de esto de la festa fallera i vindre a l'ofrena i... Sí? Sí. ¿Tornes a l'any que ve? Sí. Sí? I me queda allí? Adriana. Bueno, Adriana també guapíssima, és que... Jo no sé... Categoria molt seriana, categoria, eh? Escolta, categoria especial, jo no sé el Sant Pere que des de Juneu... Adriana, guapíssima, escolta, has vingut molt templat a ser a l'ofrena, t'agrada tu vindre? T'agrada vindre a l'ofrena? T'agrada? Sí? És bonito? Dice sí, però lo del micro lo llevo yo peor. Mira que és complicat entrevistar a nanos, eh? És complicat entrevistar a nanos. És molt difícil. Jo vaig fer, estos Nadals vaig fer un murciélago de xiquets,
i haguem de fer una selecció, perquè clar, els nanos, la càmera com que els talla una miqueta. S'ha demostrat que el Sant Pere se talla endavant la càmera, no sé per què. Sí, pues te vaig a donar una idea. Algun dia, perquè este té cara de pillo. No, sí, és pillo, és pillo. És pillo, dic, porta't una càmera a casa per si de cas. Exacte, exacte. Per frenar-lo. Jo intentaré l'any que ve tornar a estar així. Sí. I estaré amb vosaltres. Segur que sí. D'acord, John, encantat. A la tele, guapa. Enhorabona. Adéu. Vicent, a disfrutar de la família, senyor. Vinga, Jaume, moltes gràcies. Cuida't, amic. Així teníem el bon company, Vicent Sant Pere, del Murciélago, amb la família, emocionats. És molt complicat estar així avui. Vos el dic de veritat, perquè aquesta mateixa sensació la tenia jo fa una hora quan es començava a ser la retransmissió en el temps ja de la recta final d'esta ofrena. Companys. És que, bueno, tenim que dir a tots els telespectadors que estan veient-nos des de casa o des del seu casal que és que estem rere de les càmeres o els propis operadors de càmera, els propis locutors, els propis comentaristes, som també fallers, també tenim sentiments i també a voltes se mos fa difícil expressar el que sentim en un moment tan especial com és este, no? Com és passar per davant de la Mare de Déu i justet després de tindre aquest moment d'intimitat en ells. Per això no me canso jo d'agrair a tota la gent que passa per el nostre set de televisió i compartís aquests sentiments amb vosaltres. Ara és el cas de la gent que està en el nostre company Jaume Brunxú a la plaça i que pues això, va compartir amb vosaltres aquest moment d'intimitat que viu en la Mare de Déu. Jaume, contamos. Bueno, mos diuen que ara no està Jaume en ningú, però bueno, efectivament, és que la gent que passa per ací és complicada. Bueno, ara sí. Bueno, això us pareix una miqueta de conya. Oi, mira qui està. Convidat de luxe. On està la seva dona? Jaume, endavant. Ha sigut president de Falla, vicepresident de Junta Central Fallera, president de Junta Central Fallera, regidor de festes de l'Ajuntament de València, home de Fallera Major de València, i a l'any que ve, pare, si Déu vol, si Déu vol, que sí que voldrà, Félix Crespo, molt bona nit. Bona nit, Jaume. Suposa que la de l'any que ve pot ser la més complicada de totes. No, sense dubtes, perquè si avui ha sigut especial, perquè lògicament Vanessa ja no podia vestir-se amb normalitat, perquè ja està de 4 mesos i mig, però, aunque l'ha fet a soles, la meva falla l'ha fet en 2 persones al meu costat. Perquè quan estàs unit a una dona meravellosa, quan a més saps que està ja, bueno, pues queda molt poquet, 4 mesos per a conèixer aquest fill, que si Déu vol arribarà en juliol, pues bé, l'ha fet en ells. I la veritat és que pensant ja el que serà l'any que ve, bueno, t'emociones molt. A mi m'agrada molt, amic, veure't així a esta plaça, en la que tantes hores has dedicat també de treball, des de la responsabilitat i des del món de la festa, i suposa que avui no deixa de ser un orgull el poder vindre a caminar com un faller més a peu, acompanyat de sa Irene Navàs, guapíssima, que t'ha vist que portaves del braç, i amb la il·lusió de qualsevol faller quan veu a la Mare de Déu. Per supost, jo crec que la festa, quan la portes en la sang, està clar que podràs tindre una responsabilitat en la teua falla, en la teua agrupació, en el teu sector, en l'Ajuntament, però quan acabes te dones compte de que la festa continua sent una forma de pensar, de vida, la necessites, perquè has sigut xiquet, has sigut adolescent, has tingut la primera nòvia, bueno, t'has casat dins del món de la festa. I jo crec que quan arribes així està clar que t'oblides de tots els problemes del dia a dia, t'oblides pues d'aquest cansanci que a vegades t'arriba, no? per les dificultats que te fica la vida davant. Però jo crec que quan vens així, vens en un sentiment i en una fe, te dones compte de que la festa t'ajuda, de que és un sentiment que no pots explicar o tens que portar-lo dins, i que jo, gràcies a Déu i gràcies a la meva família, ho continuarem portant dins del cor i sobretot ensenyant als més menuts que la festa n'hi ha que continuar treballant per ella. N'hi ha que treballar, i de valent, jo te avise ja, Félix, si me apetís una entrevista és la de l'any que ve, eh? Jo, si vols que firme l'exclusiva... Vaig a fer un babi, eh? Signem l'exclusiva ja. De papa caldoso.
temporada. I en qualsevol cas, aprofito per enviar-li un bes molt gran a la teua dona des d'ací, saps que és una molt bona amiga meua, Vanessa Lerma, que jo sempre ho dic, les falleres majors de València són falleres, i després està Vanessa, que és fallera, fallera. És una barbaritat. No, sempre l'ha dit, tu saps molt bé que en la nostra casa, per a nosaltres és un germà més que un amic, perquè has compartit moltes coses, i de veres que, bueno, ja te tocarà fer de canguro, ja te cridarem algun divendres, sí, algun dissabte, sí, no t'escaques, per favor. Si te fa falta els dixous per portar-lo als playbacks al canal, una també, cosa així. També, entre Boro i tu, ho portes al xiquet, farem, i que fas allà els assajos ja es comencen. I bé estarà. Per supost que m'alegre molt, Fèlix, i te torna el piropo. Fèlix Crespo és de les persones per les que val la pena conèixer esta festa. Gràcies, Fèlix Crespo. Gràcies, amic. Gràcies, amic. Endavant, companys. Pues són les 11 i 26 minuts de la nit i crec que després d'esta entrevista que ha fet el nostre company Jaume Brunxú és moment de reconèixer la llavor que fa tota la gent vincular a la Junta Central Fallera. I a més, vosaltres que ha sigut Laura i Anna Cuesta, components de la Cor d'Honor, sempre teniu un record molt especial per a aquesta gent, sobretot per als xòfers, per als acompanyants, per als vicepresidents, per als vicepresidents, sí, efectivament. Sí. I volem compartir aquests sentiments amb vosaltres, però anem a fer com fan ahir, no m'ho digueu ara, anem a fer-ho després de la publicitat, anem a fer una xicoteta pausa per a la publicitat. Però no es menegeu d'ahir del sofà, tots aquells que ens esteu veient en el televisor de casa, perquè en uns pocs minuts tornem i tant Anna Cuesta com Laura Cuesta ens ho van a contar. Fins ara. Clàudia Navarro Martín, reineta de la Falla, Piedra Cruz.